Dia 6 intentant viure de la fotografia esportiva. Avui estic a Verdú amb una cursa que fan de 10 quilòmetres. Comencen en 10 minuts i encara no he trobat on em vull posar. Estic a una zona on passen 2 vegades. L'únic que potser on estic ara portaran potser és quilòmetre 2. Llavors vindran tots molt junts i per fer fotos individuals és una mica complicat. Llavors potser faig fotos dels 10 primers i després ja me'n vaig per on tornaran a veure si trobo algun lloc. Com tinc 10 minuts ara camino una mica a veure si veig algú aquí a prop. Estic aquí a prop de Tàrrega. Llavors el que és el paisatge és bastant diferent a lo que estic acostumat. No hi ha ni una muntanya. Llavors a veure com ho fem avui. Hi ha molta planta groga que aquestes per posar-me darrere i fer fotos sempre queden bé. Puc aprofitar les fletxes aquestes per fer les fotos. O sigui, la fletxa apunti cap a fora, com tinc aquí aquell arbre. Si està venint algú, ja es crea que com aquesta línia, així. I si tinc algú per aquí, es pot fer una foto decent, crec. També tinc aquesta. Ara veurem. També hi ha l'edifici que està guai. El que no m'agraden són les línies d'electricitat. Això sempre ho intento treure. Aquest arbre és de bastanta ajuda, Després hi ha la casa que hi ha grisa, que no m'agrada massa. Però bueno, ara estic aquí. Tenint aquest arbre de fons es pot fer alguna foto xula. I després amb les herbes aquestes d'aquí, per tenir-les davant difuminades, també es pot fer alguna cosa. Aprofitant el forat aquest entre les dues branquetes aquestes i l'arbre aquest, i esperem que passi algú i també surt una foto decent. I després hi ha una altra des d'aquí, que al fondo no està ni tan mal, però quan vagin passant així al pelotón també es pot aprofitar aquesta foto. Va, he fet les primeres fotos, ara estic anant en sentit contrari a veure què trobo. Hi ha totes les línies aquestes d'electricitat que les vull intentar evitar, llavors suposo que avanço aquí, que gira cap a l'esquerra i em posaré a la dreta per posar-me els cables a l'esquena. L'únic que estic buscant algun arbre, alguna construcció, aquesta paret està decent. L'únic que el camí és molt ample. Si sigués més... Uf, mira, ja venen. No he tingut massa temps, van a saco. Veia ritme que porten, ara ve més gent. Vale, doncs el muret aquest està bé. Em volia moure una mica més, però és que no tinc temps. Vale, ja estan venint. Llavors potser puc aprofitar els arbres aquests d'aquí a la dreta, però em quedo per aquí. Que res, he caminat 200 metres d'on estava. Bé, bueno, potser una mica més.